Casa Empordà de Figueres ha quedat petita per escoltar el jutge magistrat Santiago Vidal i l'advocat Benet Salelles. Una xerrada titulada Catalunya davant el seu futur, submissió o llibertat, organitzada per l'Assemblea Nacional Catalana. Poques hores després que el Consell d'Estat aprovés el dictamen favorable a la impugnació del 9-9-N, es parla cada cop més de desobediència. En la dicotomia, no? com la que es plantejava al principi, entre mmm, um, obeir 12 jutges comprats o falsament triats com a àrbitres, o la voluntat de milers de persones expressada de forma reiteradíssima, pacífica i cívica en multitud de mobilitzacions, en eleccions i en mandats democràtics fets als representants polítics, jo crec que ens hem de començar a plantejar si potser toca, i aquí venia el segon adjectiu que jo plantejava, no? la, la llibertat plena, d'exercir una certa llibertat desobedient. Mm? Diem-ne desobedient o diem-ne obedient als nostres principis o obedient a la nostra pròpia legalitat. No? el que no té sentit és que aquestes 12 persones puguin decidir com hem de continuar com a país aquest procés diem-ne democràtic, pacífic que hem endegat i que jo crec que, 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 que ha de continuar endavant. O sigui, al final el plantejament que ens hem de fer és si volem obeir allò que és just o si quan hi ha una situació d'injustícia com la que nosaltres estem vivint en aquests moments, quan les lleis es converteixen injustes, si hem de continuar obeint-les o si en canvi, insisteixo, hem d'obrir la porta a la, a la desobediència. El jutge Vidal ha dit que el Tribunal Constitucional no té competències per prohibir el 9-9-N. Perquè jo, que sóc un ingenu i un optimista nat, encara confio que quan demà, divendres, el Consell de Ministres decideixi impugnar no sé què, perquè em diran quina llei, o quin decret, o quina circular, o quina instrucció decideixen impugnar. Doncs quan decideixin impugnar això, diguem-ho això, doncs que el Tribunal Constitucional, que espero que no es reuneixi el diumenge, eh, com ja va passar amb l'anterior vegada, doncs que el Tribunal Constitucional, que està format per 12 juristes, no tots amb el mateix prestigi, s'ha de dir, però per a 12 juristes, el dilluns o el dimarts, jo soc jutge i encara confio que aquests juristes apliquin el dret del que parlava en Benet Salelles i d'acord amb el dret diguin allò que per qualsevol jurista que hagi aprovat el primer curs de la carrera, el primer, no cal que hagi acabat tota la carrera, eh? només el primer sap, i és que el Tribunal Constitucional no té competències per suspendre, prohibir, anul·lar una cosa que no és una norma jurídica. Això és una cosa que ens ensenyen a primer de dret. Per tant, el que li estarà demanant al govern, si és que demana al Consell de Ministres, pren aquesta decisió, és senyors i senyores, perquè hi ha dos eh, jutgeses, senyors i senyores del Tribunal Constitucional prenguin una decisió política. Això és el que els estarà demanant al govern, perquè no podran prendre una decisió jurídica. Vidal ha animat a la participació. Aneu-hi d'hora perquè hi haurà moltes cues. Eh? Penseu que només hi ha, només hi ha des de les 9 del matí fins a les 8 de la tarda. I què pot passar? Pues, a mi m'agradaria molt que a les 8 de la tarda no es poguessin tancar els centres de votació, que no es poden dir col·legis electorals, eh? els centres de votació per què? perquè encara hi ha molta cua de gent al carrer que està esperant el seu torn. I això és perfectament legal, eh? no us preocupeu. Si us toca a les 8 i mig, a les 9, podreu votar, del vespre ja em refereixo, eh? podreu votar exactament igual. Per què? Perquè no s'està celebrant d'acord amb la llei electoral espanyola aquest acte de participació del dia 9N. I per lo tant, en lloc diu, no hi ha cap norma legal que digui que les 8 s'han de tancar. L'acte s'ha celebrat a casa Empordà davant més de 400 persones, on s'ha inaugurat també una exposició amb l'obra cedida per més de 50 artistes empordanesos que serà subestada el dia 6.